Nova alerta dels pagesos d'Eivissa davant la falta d'aigua. Esther Matutes, bon dia. Bon dia, Joan. Sí, els agricultors de l'illa el que demanen és que aquest mateix hivern s'apliquin mesures per canviar la situació dels aqüífers. Fan 3 propostes que, segons diuen, s'haurien d'aplicar de manera immediata. Una és que des d'ara mateix els ajuntaments subministrin només aigua desalinitzada i no de pou, ara que ha baixat la demanda una vegada acabar la temporada. Asseguren que la situació a l'illa és tan crítica que si no s'hi fa res i segueix sense ploure, l'agricultura serà inviable el pròxim estiu a Eivissa. Els agricultors d'Eivissa i l'Aliança per l'Aigua demanen que s'apliquin urgentment mesures per limitar el consum d'aigua d'aqüífer. Asseguren que el sector primari no podrà aguantar gaire més i que s'han d'aplicar ja algunes de les mesures a les quals s'ha compromès el govern, com és la instal·lació dels comptadors digitals als grans consumidors per controlar-ne en directe els consums. En això estem tots junts perquè és que té aigua, l'única diferència és una temporada de diferència. És a dir, és que té aigua podrà fer una campanya més, però no suposa un canvi substancial a poder mantenir una activitat econòmica, es poder fer un any més o un any menys. És a dir, si la situació de l'aqüífer no es reverteix, la diferència és d'una temporada. La paraula base d'això és transparència. Hem de saber, com a ciutadans, com a usuaris que estan pagant, a què s'està fent amb un bé comú, que és l'aigua. A més, demanen que a l'hivern els ajuntaments subministrin només aigua desalinitzada i no de pou i que es posin de manera urgent els recursos necessaris per utilitzar l'aigua regenerada de les depuradores per a usos agrícoles, urbans i per recàrrega dels aqüífers, aigua que actualment es perd a la mà. A la sortida de la depuradora se posa una planta d'osmosis per intentar llevar la salinitat i se comença a poder utilitzar. Asseguren que tots els agricultors han reduït la producció per la falta d'aigua i que alguns s'han donat de baixa aquest estiu.